Li agradaven molt les noies boniques. Quan els filisteus se'n van adonar, es van proposar d'aprofitar-se'n. I, buscant, van trobar la noia convenient, Dalila. Thank you.
Samsó no s'hi va pensar gens. Al cap de poca estona seia a la cadira del barber. Sense cabell, Samsó semblava vell, i ell se'n sentia. Partia de les forces, i aviat els filisteus el van poder agafar i el van ben lligar. Aquesta vegada no es va escapar. Thank you.